Si realmente las puedes poner, cuáles son los pasos que tienes que seguir para ponerlas, yo creo que sería lo principal. Però de ser propietari d'una teulada. Fent una compra col·lectiva i portant-la des de la cooperativa, el que aconseguim és que els tècnics de la cooperativa facin un filtratge a tot nivell de tot el procés, tant cercant enginyeries que estiguin qualificades, que siguin instal·ladores també, que tinguin coneixement del tema i que siguin professionals. Sí, tendría la potencia suficiente para hacer lo que necesito hacer cada día. Pues la rutina de las lavadoras, de lavar platos, de televisió. Durant el procés d'informe tècnic que fan els enginyers, el que fan és triar, segons el consum de cada instal·lació, quin és el kit més adequat, el que s'adapta millor. Per exemple, és una instal·lació senzilla, de 6 parells, que és suficient per a una casa com aquesta. Cobreix totes les necessitats i a l'estiu doncs, cobreix el funcionament de la depuradora de la piscina. Si me bastarien les plaques solars per tenir tot el manteniment de la meva casa o si hauria de tenir alguna font extra. Hi ha moments en què la casa hi ha molt més consum, però és una instal·lació connectada a red, amb la qual el que fa és que quan no hi arriba amb la instal·lació que té, agafa corrent de la red. I quan no necessita, doncs només utilitzar la corrent que produeix la pròpia instal·lació. Muchas veces yo creo que la duda existe en si las pongo luego, cómo me va a afectar, si me va a costar más ponerlas que no ponerlas. Aquesta de 6 panells dins del projecte en una solar surt per menys de 4.000 euros amb IVA inclòs, i el preu és un clau en mà. O sigui, les 50 instal·lacions que hi ha en el projecte tenen aquesta particularitat, que són clau en mà, això vol dir que està tot inclòs.